A mi hi ha una cosa que em fa molta gràcia, no? Sí. Tothom a casa seva té animals domèstics. Se poden no. tenir, bueno, poden tenir, molta gent en té, un gat, un gos, un elefant, una serp, no? En fi, poden tenir, no? Cristiano Ronaldo, és igual, no? Llavors, bueno, no, és broma, és broma. Cucaratxes. No, és broma. Els que tinguin animals domèstics a casa, els que en tinguin, per exemple, jo que tinc un gat, què farem? Pues vae a cogerla de abajo y pasarla arriba. I els que no tenen animals domèstics, què fan, Fernando? Van a cogerla de arriba y la pasan abajo. Molt bé. A veure, gent que ens esteu veient, fins ara hem fet una cosa que en ciència s'anomena incrementar el desordre, incrementar l'entropia. Entropia amb E. L'antropologia és una ciència que treballa l'home, a mà. Però l'entropia és un concepte científic amb E, entropia amb E, que és la mesura del desordre. Fins ara hem fet ciència, però ara comença la màgia. Vosaltres creieu de veritat que tenim ni idea de com han quedat les cartes de cadascuna de les 100 persones més o menys que hi ha aquesta sala? Bueno, som mags i sí, però no, no ho sabem. Bueno, pues lo que vamos a hacer es intercambiar. Claro, aquí tenemos, es fácil, porque tenemos butacas de 4, aquí es butacas de 5. Bueno, pero bueno, vamos a hacer un juego por parejas, ¿vale? Por pares. Que cadascú busqui una parella. Que cada uno... Bueno, que si por ser... No, no, s'intercanvia les cartes amb algú del cantó. Vale, entonces... ¿Las canviem, Fernando? A mi, jo, que no m'estimen, no ho faig. Bueno, és igual. Vale, os canvié les cartes. Vale, ja lo tenéis. Bueno, y ahora vamos a hacer un... Un proceso. Vale, un moment. Tothom ha pogut intercanviar les cartes amb el del cantó. Tothom vale. recorda la seva carta. Importante. Però que no la reveli. Calleu, eh? Psst, calladets. No ensenyem, no ensenyem el piló, eh? Calladets, eh? No l'ensenyem. Vostè calladeta, també, eh? Que la veig amb ganes de parlar, sí. Vostè, entonces, vostè, la vermella. Cogeremos ahora la carta de arriba, le damos la vuelta y la dejamos arriba. Cogemos ahora las dos cartas que tenemos arriba juntas, les damos la vuelta... Y las dejamos arriba. Cogemos ahora las tres cartas que tenemos de arriba juntas, les damos la vuelta y las dejamos arriba. Y que no nos vean, que no nos vea la pareja, la carta que tenemos, vamos, el montón. Que, bueno, yo lo he puesto por ahí. Por que a mí me han quedado tres cartas de cara y una de esquenas. Aquesta de esquenas ¿vale? me la guardo, me la poso. La pon, que no la vea. La carta que está de esquenas. Y ahora, con que todos sou mags, màgicament, si heu fet bé les coses, haureu trobat la carta de la parella. Tothom recorda la seva carta? Sí, pues despacito, Pep Antón, despacito, la enseñáis, oh. la enseñáis. Oye, sí. Reveleu la carta, és la carta de la parella? Sí o no? És. Sí o no? Un aplauso. Moltes gràcies. I a veure? Acompanya't, prepara't. La ximenea. A veure, Fernando. Bueno. Fernando, a veure, nois, un moment. Ja sabem que esteu espaterrats i ho sabem tots i sabeu que ens estimem molt, però, mira, en Fernando té un altre defecte, a part de ser de Madrid, no? Que és matemàtic. No, és broma, és broma. Mireu si té aquest defecte, que en el seu compte de Twitter es va canviar F Blasco C per F Blasco X i Z. Realment, s'ha d'estar una mica... F Blasco. Jo sóc Miquel Durant, en Pep Pantón és P Químic i ell és F Blasco X. Si ens voleu mencionar Twitter, Facebook, Instagram, a totes les xarxes socials, aquí. El hashtag d'això és la màgia de la periòdica, l'AMTP, també ens podeu esmentar, ens agrada molt que ens poseu. I realment, ara quan hem fet una mica de màgia, però també no voldríem que s'acabés aquí la màgia, Fernando, que no? No. De fet, quan sortim d'aquí, us farem un petit regal a tots. I volem que quan aneu a casa continueu fent jocs d'aquests. Us farem un petit regal, ja ho veureu, amb una adreça d'internet, amb uns codis QR molt bonics, en què podreu, des del vostre ordinador, mòbil, tauleta, accedir a una sèrie de jocs, menys preus de dilluns, que encara no els hem gravat, però ja ho farem. I, sí, Fernando, no en tinc verdad, temps, amb tot el follon i estava constipat i tot, no ho hem pogut fer. Llavors, el que sí que ens ha agradat molt, Fernando, diguem-ne, que realment vegin que la química és màgica, que la ciència també és màgica, i que es poden aprendre moltes i moltes coses. Però no volem acabar sense fer una cosa realment espaterrant i espectacular. I qui millor que el nostre químic més provat i experimental, que és en Pep Antón Vieta. Un aplaudiment. Atenció, Laia. Bé!
Mira, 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 mira. Moltes, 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 moltíssimes gràcies a tots per haver vingut aquí. A veure, sisplau, Laia, pots pujar un moment, sisplau. Un aplaudiment en Pep Anton, Fernando. A Miquel Durán. La Laia. Moltes gràcies, que és lluitant. Una foto per al Twitter. Una foto? Sí, moltes gràcies. I ara ja, espereu un moment que ens posem allà i us anem donant un petit regal a tots. Vale? Moltes, moltes gràcies per haver vingut. Esperem que us hagi agradat molt.